concentrada. Què has portat tu, Nelly Sachs, anem a les Premis Nobel. Nosaltres seguim és el llibre de la selva. Premi Nobel, el llibre Premi Nobel de quin any? Nelly Sachs, del 66. Recordem que 66. l'última era del 26. N'hem saltat 3 perquè no hi són en català. Reivindiquem les traduccions de les Premis Nobel en català, però en canvi Nelly Sachs, i a més amb una traducció boníssima de Feliu Formosa. Nelly Sachs, jueva alemana, que la primera Premi Nobel va salvar de morir, la va treure, la va portar cap a Suècia, recordem que la primera era la Selma Lagerlöf, d'acord? Què és Els estatges de la mort? Doncs parla, bàsicament, de tot el patiment del poble jueu, i ella insistia que ho va escriure perquè mai més es tornés a repetir allò que va passar i alhora perquè, d'alguna manera, els que van patir o les víctimes no es convertissin en botxins. I, per tant, penso que cal llegir molt Nelly Sachs perquè encara no hem après la lliçó. Ara ho has fet com la Nina, eh? No hem après la lliçó. Has fet el patiment, ho has dit Molt bé. d'una manera... Això treballa. Si voleu, fem un tastet, no? En Fel pot llegir... Un tastet de ratafia. Un tastet de Nelly. Llegim Nelly Sachs. Per venir a llegir. Gran poeta, en Fel llegeix Una línia, una ratlla. Oh, món, contra tu elevem la nostra queixa. Molt bé. Llegim Nelly Sachs. Poseu-vos drets. Fel.